Me te saca. No okay. oh, quiero decir: de entrar y salir. Uh -huh. Y ya de paso, echar un Estamos en el Teatro Amorras de Barcelona, donde se estrena Paldaván y Paldarrera, una comedia divertidísima que ya ha hecho reír a mucha gente y que es de esas eh, funciones que cuando la ponen en el teatro todos decimos, bien, vamos a ir a verla porque es como una buenísima terapia. Nos lo va a explicar en este caso el director de la función, que es Alexander Herold. Muchísimas gracias. Gracias, Alicia. <laughs> eh, vamos a, a explicar eh, y a recordar sobre todo qué es Paldaván y Paldarrera, que yo creo que es como la mejor medicina eh, que necesitamos en estos tiempos. ¿Sí o no? Reírse, Uf, no hay mejor. La, además, es la comedia perfecta. Eh, siempre digo que es la mejor comedia jamás escrita. Y yo creo que sí, porque en toda mi vida nunca, nunca he, he leído, nunca he visto algo que, que es más perfecto, más gracioso. Una máquina, vamos, de, de provocar risas. Hay versiones, eh, hemos visto esta función en Barcelona, versión en castellano, en catalán. En esta ocasión creo que es un mix, ¿verdad? Es, no, es la, la versión de antes, eh, es decir, bilingüe. Se trata de una compañía de, de bastante mala, ensayando una comedia que es aún peor. Y son las tres de la madrugada. Entonces, a través de. La, la compañía es catalana, entonces entre ellos hablan en catalán. La comedia, en cambio, para, para lo, lo van a hacer para España. Eh, la comedia recita en español. Entonces, hay una mezcla. En el primer acto, medio catalán, medio, medio español. Y es como la vida, la, la, la gente en esta, en esta ciudad vive diariamente. Yo, que no hablo catalán, eh, veo que la gente cambia sin fisuras. Es que sencillamente cambian de uno a otro, como si fuera un cambio de marcha y algo así veremos también en esta función es una función muy divertida como tú muy bien decías centrada en la historia de una compañía de teatro que tiene por delante esa misión de, de ensayar y preparar una comedia no pero que eh, yo creo que es, y además es algo que nos perdemos muchas veces los espectadores de teatro que es lo que pasa detrás de las bambalinas ¿no? pues ese es el segundo acto porque la, en el primer acto no solamente conocemos la comedia que están haciendo sino también los problemas que los actores tienen entre ellos como compañeros y como con su personalidad eh, en realidad, Michael en el autor, nos presenta una especie de compendio de ineptos, eh, de que son, es, es, es gente que roza ser disfuncional, pero con, tal, con todo esto tiene un encanto, una, una, siempre digo tenereza, pero no es, no es español, que es dice ternura, que el, el público se encariña con, con esta gente, precisamente porque son tan ineptos. Entonces, en el segundo acto, giramos el decorado y veamos... Un par de semanas después de la, del ensayo, ellos intentando hacer o sacar una, una actuación de, de la comedia, sin que los problemas que, tengan, que tienen entre ellos aparecen en el escenario con, con la obra. Y es, es delirante. Es que es, es francamente. Se, hace, se, se llama pantomima porque lo que ves está en silencio. Oyes es la comedia detrás. Pero lo que ellos hacen es evitar que cualquier sonido. Pasa a la, a la, a la pared del, del decorado y si el público ficticio se entera. En cambio, en el tercer acto giramos el decorado otra vez y representamos la comedia tres, cuatro meses después del estreno. Y ya les da igual. Todos los problemas vienen y encima de, de la comedia, encima de ellos, en, en, haciendo la, la comedia. Ahora es muy interesante este acto, sencillamente porque el autor me dijo una vez que fue a Budapest a, a ver la obra. y notaba que no hacían el tercer acto. Y cuando preguntaban, dicen no, es que no lo hemos hecho durante años, porque se ríe demasiado y el público no puede reírse más. En cambio, aquí en Barcelona, aquí en España, en general, el tercer acto es el cumbre. Yo la explicación que, que tengo es porque el, el caos que es la, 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 el, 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 lo que produce forma parte de la vida en este país es que es mucho más normal para vosotros que para, para los ingleses, digamos, o los franceses. El caos es una forma de. El desorden, el que todo salga mal de repente. ¿no? Entonces, el público pasa pipa. Si, si, si puede decirlo, en televisión están meándose de risa. Es que se le pasa pipa, porque es. Y es la gran sorpresa de este país, de, de esta obra, que el tercer acto funciona mejor que todos los demás. Es decir, que en otros países del mundo donde se ha estrenado esta función no les ha hecho falta el tercer acto porque ya ahí les parecía que se estaban riendo suficiente y en cambio aquí ese tercer acto para nosotros es la guinda. Hombre, yo creo que a todos los que nos gusta el mundo del teatro y el cine siempre pensamos, esa pareja que está tan enamorada delante de la cámara o en el escenario sobre, eh, sobre el teatro, realmente a lo mejor eh, entre ellos la relación no es buena, ¿no? Y esto sucede muchas veces en, en vuestro mundo, en el porque del siempre. teatro casi siempre además tú ves yo trabajo mucho en ópera y ves la, el soprano que es divina que está cantando toda esta coloratura y es un ama de casa cuando sale de, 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 del escenario es que hasta los grandes eh, las grandes son que eh. bueno para darte un ejemplo yo una vez cené con eh, Malena Dietrich y Eddie me contó que nunca estaba más contento que cuando tenía los guantes de plástico en casa de una amiga y limpiando el baño. <laughs> Imagínate, eso lo dijo Marlene de Trich, ¿no? <laughs> Imagínate, ¿no? es un ejemplo de, de que muchas veces es verdad que nosotros, que somos los espectadores, vemos el teatro, eh, idealizamos a esos actores, ¿no? nos imaginamos esas grandes fantasías. En fantasías. De las, sí, sí. Pero es que en realidad es gente como todos los demás. Y esto es precisamente lo que dice esta obra. Es gente como lo, todos los demás. Y aunque... Se trata de teatro dentro del teatro, es que es una cosa que yo no, no, me gusta mucho describirlo así, sencillamente porque es, podría ser una lavandería. Y es gente igual, gente normal, con problemas como todo el mundo, solo que esto ocurre en un teatro con actores. No he volgut perdre l'ocasió de felicitar-la per aquest... I les aquest... sardines! Per aquest look, escolta, com t'han vestit, que t'han posat. Ho trobo tan divertit. És quan la gent espera en Carnestoldes per, per disfressar-se. Nosaltres ho fem, clar, és la nostra feina. I m'encanta poder-me transformar, que, que aparegui un altre... Eh, clar, l'animeta és teva, però que pugui aparèixer un altre personatge. Ara que va arribar el Josep Sandoval, diu, nena, quan he entrat no t'he conegut, tu ets la Lloll. I m'ha fet molta gràcia, perquè... Sí, no? és entrar en una altra personalitat... Ah, no? És un repte. Sí, perquè mira que n'hem fet, eh? però encara se'n poden fer de nous. Em sembla que aquest color no l'havia portat mai. I mira avui quin contrast que fem, mira. Que guapíssimes. Escolta, quin és el teu personatge? Jo sóc la Joana, que és la productora de la companyia, i he invertit tots els diners i tota la il·lusió en aquesta obra. Vol que surti el màxim de bé, i ella hauria volgut ser... Jo crec que, a veure, és una companyia de segona, ella hauria volgut ser una primera estrella, i ha sigut... Bé, allò de ser una primera estrella, una primera dama de, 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 del teatre, s'ha amb una companyia de tercera, o de ser, perquè és una companyia dolenta que fa un bo molt dolent, però molt divertit. I aleshores, el, el personatge que faig jo, clar, ella no pot fer de, de meta, perquè és una madureta de bon veure, però no, no pot fer. I llavors fa la minyona, però fa la minyona, allò. Ella surt, fa la minyona, saps allò? Ella surt amb les millors gales i vol dir, ei, jo vull demostrar que sóc... Vol lluir, vol lluir. Ara, ara. I llavors fa una minyona molt especial. I aleshores és l'Agustina, que és una minyona molt divertida, molt vital, molt barrit, barrava, així una mica, eh, barruera, però molt, molt divertida. I aleshores li vam dit, ostres, estaria bé posar-li, per contestar-les molt, uh, clar, és una companyia que han dit, a veure, si faig una millor com, com la faríem? Busquen el tòpic i el típic, ah, la podríem fer andalusa, que et dona un punt molt simpàtic, i llavors, clar, eh, esta cosa de... No, ara per dir la Fardina, oh! I en canvi, quan sóc la Joana, doncs és una senyora. Ah, que, a veure, ara, sí, doncs t'ho explicarà el Peter Brook de la Berneda, això, si sí. agafa un toc, eh, ah, quan surt l'altre, i poden ser dos personatges molt contestats, perquè vol demostrar que és una gran actriu, però s'ha quedat amb aquesta... Companyia. El teu davant i el teu darrere, no? Bé, no, personatge, sí, sí, una mica allò, doctor Jack Lee, Mr. Hyde, però aquí els personatges, és molt bonic, perquè són personatges que ensenyen les misèries humanes, tant en el teatre com a la vida, però són personatges entranyables i el públic se'ls estima i se n'enamoren. La gent se'ls emportaria a casa perquè, en definitiva, són, els veus amb totes les seves debilitats, els veus molt humans i molt enamorats del teatre. I això es connecta. I l'obra és que és un concert de riallades. És no parar, no parar, no parar. I de, dà, de baix a dalt, a més que el Borràs és magnífic perquè, tot i que és molt gran, tens la, el, la gent molt a prop i molt, molt junteta. I això és fantàstic perquè l'energia de ser... Les ganes de riure s'encomanen de seguida, no, no és un lloc més gran, clar, és més fred, costa aquí, el corrent d'aquí dalt de seguida arriba baix no els enrampem, eh? els, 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 motivem, els, emos, els fem emocionar. Parlem de, de tots els companys treballant en equip, com ha estat aquesta aventura? Som una companyia molt ben avinguda, pel davant, però pel darrere... No, és cert que pel davant i pel darrere aquesta companyia està molt ben avinguda. Ens hem entès molt bé perquè moltes vegades, clar, quan et trobes en una obra, ve gent de diferents escoles o diferent Hem encaixat perfectament i ha hagut molta complicitat, que és clau per fer una obra així, amb totes, eh? Però aquesta és clau perquè dius, estem fent una partitura impecable, a més a més, una partitura endimoniada, eh? no allò de la... no, no, taca, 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 taca no es para, no es para, no es para, no es para. vas a peu d'una altra, vas a peu d'una porta, vas... és brutal. Llavors has, has d'estar molt ben sincronitzat amb els companys. Com una gran coreografia. Tot, no? Exacte, exactament. Estem fent un ballet tots junts i aleshores hem d'anar molt, molt sincronitzats perquè sigui perquè la gent aparentment veu, un, veu una cosa caòtica i un desastre, però és un caos molt ben organitzat. És, és un exercici de virtuosisme, jo crec. A més, és molt excitant, perquè jo estic a punt de començar i...

del tot, del tot, del tot. Mira, avui precisament a l'assaig general, que ens han deixat convidar famílies i amics, i tenia un amic que estava molt pensit per, perquè se li havia mort un avi. Dic, Òscar, dic, ho has de dir tu, eh?, perquè la gent depèn de l'estat d'ànim. Dic, però el millor que pots fer, si tu et veus, és venir. Perquè no deixaràs ni de pensar en l'avi ni d'estimar-te'l i desencongiràs el cor, perquè és que quan es passen moments dolents, ostres, que t'ajudin a riure... Uf, l'ànima l'ànima s'eixampla i crec que és molt bo. I això no vol dir que dius, oh, passes... No, no, no passes de res, al contrari, de dir... Perquè si no et vas angoixant, angoixant, i l'únic que fas és enfonsar-te. I dic, creu-me, diu, la mare m'ho dit també. Doncs mira, dic jo com la teva mare, dic que l'avi diria el mateix, diria, cap allà. Cap al teatre, no? Perquè el riure jo sempre ho dic, amb el riure potser no podem canviar el món, però el fem una mica millor. És una bona recepta pels metges, no? Recetem una de pel davant i pel darrere. Juro que hi ha metges que ho recepten, eh? La, la teràpia. I una vegada em, em van dir una cosa deliciosa. Una senyora que em vaig trobar un dia diu, nena, quan fèiem els shows a la tele, diu, l'altre dia vaig anar al metge que estava una mica pensida, sí, tenia no una depressió d'aquestes, que hi ha, hi ha depressions que són molt delicades i això, però tenia un moment d'aquests. I el metge diu, escolti, diu, deixis de punyetes i de medicacions, diu, i vagi al teatre a riure, o oh, mira el, el, xou que fa aquesta nena els dijous, el va fer una il·lusió perquè realment riure, ostres, ens ajuda a viure. Ja rima, en riure i viure. És un, és un gran regal de la vida poder ser una gran còmica que alegres la vida de la gent. Jo ell no? Que és Mira, és que fer, em fa gràcia que em això perquè un dia una amiga meva em deia a vegades hi ha coses al voltant de la... Jo, si l'escenari, o darrere un plató m'ho passo, o fent entrevistes aquí, m'ho passo molt bé, però a vegades hi ha coses al voltant de la feina que dius, ai, un dia dic a la meva amiga, dic, ai, de vegades em ganes de deixar-ho, no de deixar-la, jo sabia que d'alguna manera ho faria, fos aficionada, diu, dic, però hi ha coses al voltant de la feina que de vegades i no, i no hi ha tanta feina com, com oferta d'actors, hi ha coses d'aquestes que... I la meva amiga diu, si ho deixes faràs un pecat. Dic, tia, què vols dir? Diu, que no veus la il·lusió i l'alegria la, la que comuniqueu a la gent? La... I em vaig quedar com dir, que, ostres, ara posat una responsabilitat, no a mi, a tothom, a mi, I penso, ostres, que bé, que et puguis dedicar. La mare m'ho deia sempre, diu, quina, quina feina més bonica de poder comunicar amb la gent, de poder connectar amb la gent i de poder animar la gent. I és veritat, quan la gent et diuen ai, marxem més feliços, un dia una, una amiga meva, i no, no es poden triar, eh, perquè això és una cosa de tendresa, una amiga meva que és doctora, em diu, Lloll, ets terapèutica. Dic, oh és una de les millors floretes que m'han dit mai. El que no és mèrit meu només, perquè quan, quan, fas tot, quan hi ha tot això aquí que, que funciona tan bé, hi ha un director, un ajudant de director, un estilista, regidores, maquinistes, els de la llum... Jo el tinc claríssim que bé, és el caràcter català, que fem castells, que hi ha la pinya, les torres, cotxador i l'enxaneta. I n'hi ha uns que ens veiem més, però els que són al darrere, en aquest cas, hi ha tot un equip al darrere extraordinari, que fan una feina, perquè hi ha més gent al darrere que davant, eh? perquè clar, han de girar, han de fer sortir objectes, i aleshores és, és, és tot l'equip que és molt, vaja, és bàsic, com tota la vida, uh, s'ha de fer pinya. S'ha de fer pinya i un gran equip com diuen els castellers, pit i amunt, canalla, pit i amunt. Gràcies, Joll, i vindrem vindrem al teatre a veure't, que tenim moltes ganes. No solo perdai, eh? No solo perdai, que una cosa molt buena, mejor que la sardina. Oh,